Estem a punt de donar per finalitzada l'edició de 2024 del Festiu Jove, un programa impulsat i organitzat per l'Ajuntament de Viladecans que busca donar resposta a les necessitats d'oci juvenil que hi ha a la ciutat en els mesos d'estiu. L'oferta dels tallers s'ha basat en diferents temàtiques i s'han ofertat a diferents equipaments i espais de la ciutat, com equipaments esportius, casals de barri o el propi Can Xic. En aquesta edició comptem amb més de 50 tallers i on han participat més de 750 joves. Es va fer un procés participatiu on els joves van poder donar la seva opinió i demanar quines són les característiques o els tallers que volien veure durant aquest any. Aquesta edició ha estat la més participativa, però de ben segur que les properes estaran plenes de més tallers i més participants. Us animem i us esperem en la propera edició. Los adolescentes normalmente están metidos en sus casas sin hacer nada y si no tienes nada que hacer, aquí hay bastantes talleres para hacer diferentes días que, bueno, pues para entreteneros un poco está muy bien. Si te aburres o algo, tus amigos se han ido de vacaciones, pues puedes venir aquí. La verdad es que me ha gustado mucho porque llevaba tiempo que me da la sensación que faltaban actividades más para jóvenes. Y en cuanto vi la opción de apuntarme, me apunté a bastantes talleres y la verdad que las diversas ideas que proponen me han gustado muchísimo y me ha faltado tiempo para apuntarme a más. L'estiu jove el que fem és moltes activitats, fem futbol, bàsquet, estan fetes per gent jove, o sigui, tant la coordinació com els àrbitres, i són tots joves i ja està molt bé. Aquestes activitats les vol tenir a l'escola amb una enquesta i ja ells decideixen quines fer. O sigui, si venen aquí és perquè ells ho han escollit. És una cosa divertida per a passar el temps, y para venir con los amigos y todo esto está bastante bien. Actualmente solo he hecho la de fútbol porque es mi deporte que practico y el cual a mis amigos les gusta más, entonces nos apuntamos todos a este para pasarlo bien.